El sistema universitari i el preuniversitari es comuniquen, evidentment, col·laboren menys, però col·laboren més que no havien col·laborat en el passat, on la distància era molt, infinitament més gran de la que és avui dia. I, per tant, jo crec que és una tendència que està ja marcada i que s'ha de seguir, impulsar el més profund coneixement tant per part de la universitat del que s'està fent en el sistema preuniversitari com per part dels professors de secundària i del sistema preuniversitari del que se n'espera dels estudiants que arriben a la universitat. Jo crec que hem de treballar tots els actors del sistema educatiu amb la bona voluntat de pensar que som actors d'un sistema en el seu conjunt i això cadascú en el seu nivell ho ha de fer en funció de l'estat real en què li arriben els estudiants, en aquest cas, l'estat en què arriben a la universitat provinents del sistema preuniversitari i amb l'objectiu d'entregar aquests estudiants en el qui els hagi de substituir, que sempre existeixen, és a dir, el sistema preuniversitari són les universitats, per les universitats és el sistema productiu o el sistema de formació continuada el que ha de substituir la seva activitat i en aquests doncs se'ls ha d'entregar els estudiants o en fi, els que hagin, els graduats en aquest cas, doncs amb les màximes havent assolit el màxim dels objectius que un s'ha proposat i que se li han marcat o que s'han proposat com a objectius de l'educació que ells imparteixen.